Bon dia, nens i nenes. Avui, en aquest PowerPoint, parlarem de les xarxes tròfiques. I vosaltres us preguntareu, i què són les xarxes tròfiques? No patiu. Ara explicarem aquest concepte i el concepte d'ecosistema. Què és un ecosistema? Un ecosistema és un sistema natural format per un conjunt d'éssers vius, plantes, animals i el medi on viuen. La sabana, el desert, el bosc, el pol nord, el mar, d'acord? Què són les xarxes tròfiques? Són totes les relacions que s'estableixen entre els diferents elements d'un ecosistema, entre els diferents éssers vius de l'ecosistema. D'acord? Val. Anem a veure. Què podem trobar? Anem a veure l'exemple de la xarxa tròfica del bosc, que és la que tenim més a prop. Com podeu veure, aquesta piràmide està dividida en 1, 2, 3, 4 parts. Des de la més ampla, que és la base, fins a la part de dalt, que és la més estreta. Què trobarem a la base? Mireu. A la base de la piràmide trobem els productors. Mireu, pins, alzines, herbes, arbustos. Són els que fan servir el sol i l'aigua per aconseguir els seus nutrients. Val? Llavors, aquests serveixen d'aliments per, mireu la fletxa, per al següent esglaó. En aquest esglaó trobem els consumidors primaris, que són herbívors, ja que s'alimenten directament dels productors. Tenim esquirol, cargol, sartamartí. Aquests poden ser aliment dels consumidors secundaris, que s'alimenten, alguns s'alimenten tant de consumidors primaris com de productors. Val? I se'ls anomena els depredadors. Tenim la guineu, el mussol, també podem tenir el porc senglar, d'acord? I per últim, a la part de dalt, tenim els, mireu, superdepredadors, que aquests són carnívors i s'alimenten dels consumidors secundaris. Hi ha una guineu, un mussol, i mireu quins exemples tenim. Tenim àguila, falcó, podem tenir un linx, podem tenir un tigre, d'acord? Anem a veure un exemple amb imatges. Mireu, la xarxa tròfica del bosc. Comencem per aquí. Veieu el sol? És la llum, val? Que fa que les plantes puguin fer la fotosíntesi. Mireu, són els productors, que ja ho hem dit abans, que són aliments dels consumidors primaris, per exemple, d'un liró. I aquests, alhora, són aliments d'un consumidor secundari, en aquest cas, d'un xoriguer. I mireu què afegim en aquesta imatge. Quan moren, es descomponen, la matèria orgànica, mireu, hi ha uns altres elements que intervenen, que són els descomponedors, els fongs i els bacteris, que alhora és matèria inorgànica que en fan servir els productors per tornar a fer la seva fotosíntesi. Mireu, és una roda. D'esquerra a la dreta, el liró, el xoriguer, els fongs, tornen, d'acord? Mireu, aquí en tenim un altre d'exemple. Veieu? Comencem per aquí a l'esquerra dalt. La herba, que és l'aliment d'aquest saltamartí, que alhora és l'aliment d'aquest ratolí, que alhora és l'aliment de la serp i alhora és l'aliment del falcó. Està tot lligat. El productor, el consumidor primari, el consumidor secundari i els predadors. D'acord? Doncs fins aquí, perfecte.